Bon dia. La tardor ja és una miqueta més d'una, així, a Brussel·les. Encara se pot passejar, però la veritat és que la fresqueta està arribant i ens han dit que l'hivern serà ben dur. Però bueno, estarem així treballant i aguantant, que és la nostra obligació. Esta setmana hi ha hagut una presència internacional molt important al Parlament Europeu, la visita del president Santos, el president de Colòmbia, que ha vingut a demanar ajuda econòmica i política per al procés de pau que en aquests moments s'està portant a terme en La Habana, entre el govern colombià i el grup armat de les FARC. Nosaltres estem totalment a favor d'aquest procés de pau. Hem demanat en la seva compareixença que la Unió Europea ajude i tinga un suport incondicional a aquest procés, però també hem rebut a moltes associacions cíviques, ONGs, sindicats colombians que han volgut parlar amb nosaltres i ens han demanat que tinguem en compte que la pau en Colòmbia encara està molt lluny, que a més d'aquest problema de les FARC n'hi ha també unes qüestions absolutament urgents, com la dels camperols, els indígenes, els afrocolombians que tinguin que fugir de les seues terres. Estem parlant de més de 6 milions de desplaçats i que encara no han pogut tornar a ells. Estem parlant de les bandes paramilitars que encara actuen amb total impunitat i que estan causant la por i que estan causant morts cada dia. Estem parlant dels assassinats dels defensors de drets humans. Colòmbia és el lloc on més defensors dels drets humans són assassinats cada any. Per tant, nosaltres li hem demanat al president Santos que no n'hi ha pau sense drets humans i que, per tant, hem d'anar a per totes. Que no se quede només en un paper, sinó que n'hi hagi també una justícia total i una búsqueda de la pau absoluta a Colòmbia. Exigim aquestes garanties i exigim a la Unió Europea que vigile perquè el procés siga profund, perquè no se quede únicament en l'epidermis. I a més, hi ha hagut una cosa molt important. Ahir tinguem una reunió més del grup de treball que hem constituït per a lluitar per la renda mínima europea, una renda que puga salvar a les persones que han sigut desplaçades de la seva normalitat, a les persones que estan en l'exclusió social o en el risc de caure en l'exclusió social d'aquesta situació a la qual les polítiques d'austericidi ens han portat. I què va ser important de la reunió d'ahir? Doncs que n'hi havia representants de totes les forces polítiques de l'estat espanyol. Totes. I això és fonamental, que n'hi hagi unanimitat. El president Juncker ho va dir en el seu discurs d'investidura. Ha arribat el moment de que l'economia treballi al servei de les persones. Va recollir la nostra idea, recordeu el nostre eslògan, rescatem persones. Doncs bé, li anem a exigir que això ho faça veritat. Li anem a exigir que aquesta renda mínima no és la renda bàsica que nosaltres demanaven, però no és una alternativa, és una altra qüestió. És una qüestió d'urgència en aquests moments de salvar a totes les persones que han sigut víctimes de l'austericidi. La cosa va endavant, els treballs van ràpids, anem a començar ja a elaborar un primer programa, a exigir, a presentar cartes i esperem que en el pròxim plenari, sí, sí, ja el mes que ve, això se tracte en el plenari d'Estrasburg. I no me queda res més que dir que este diumenge estaré allà, estaré a Catalunya amb els nostres companys, amb els nostres amics, amb el poble català, els nostres veïns, en aquesta festa democràtica de voluntat popular que van a celebrar i que esperem que siga normal, pacífica i, sobretot, això, democràtica. Allà estarem acompanyant-los naturalment i estant al costat del lliure exercici del poble català que vol decidir sobre el seu futur i nosaltres, naturalment, des de Compromís, estarem amb ells perquè estem per la solidaritat i estem també per la lliure voluntat de tots els pobles.